És a destacar d'aquí del clínic, que ja fa 3 anys que hi treballo, i dels llocs on he estat així a diàlisis, podria destacar que és on es fa la diàlisi més acurada, hi ha molt de tracte amb el pacient, ens formen moltíssim, tenim cursos de diàlisi peritoneal, també es fan d'ecografia, sempre estan pendents de formar-nos, que tinguem més coneixements i ampliar la nostra carrera professional. I l'equip està molt cohesionat, o sigui, és fàcil treballar aquí. Està havent un canvi generacional, som força suplents, amb molta continuïtat, i a destacar que els veterans i les veteranes sempre estan disposats a ajudar-nos, a formar-nos, mai es cansen, sempre amb bones paraules, la veritat, i això fa que el clima de treball sigui molt bo, la veritat. Si estàs pensant en buscar feina, canviar i anar a un altre lloc, jo recomanaria que provessis aquí, et formaran, aprendrem moltes coses, és un hospital de tercer nivell. Que he de tornar a repetir-ho, això, que ho provis i t'encantarà, no? I et quedaràs.